mare. Gea. Doncs aquestes pel·lícules que es fan aquí a les Illes per un director balear i concretament mallorquí, la veritat és que és una història molt tendra, alhora que còmica, i amb un drama, com no, i un misteri. El perfecto desconocido, d'Antoni Vestart, a les sales Ocimax, multisales d'aquí de Mo. Esperem que la puguis anar a veure, segurament t'ho passaràs bé, amb personatges de Mallorca, amb un desconegut irlandès, i tot just barrejant les tres llengües, com passa aquí a Menorca: anglès, català o menorquí i castellà. Una història que et succeeix a la Serra de Tramuntana de Mallorca, que podia haver succeït a l'interior de qualsevol banda, en pobles petits, amb persones que tenen històries petites que es fan gran i que tenen coses a dir i que mostrar. M'agrada si em fas tort. M'agrada si et puc mimar.
longínquamente um país onde ser feliz consiste apenas em ser feliz. Vive-se como se nasce, sem o querer nem saber, nessa ilusão de viver. No tempo morre e renasce, sem que o sintamos correr. Ai, o sentir e o desejar são banidos dessa terra. O amor não é amor. Nesse país por onde erra meu longínquo divagar, nem se sonha nem se vive, é uma infância sem fim. Parece que se revive, tão suave é viver assim, nesse impossível jardim, nesse impossível jardim. O tempo morre e renasce, sem que o sintamos correr. Ai, o sentir e o desejar são banidos dessa terra. O amor não é Bé, i el que acabem d'escoltar també és una premissa, és una cançó que ens interpreten a Dulce Pontes, es tracta d'un poema d'en Fernando Pessoa que es diu As veces en sueños tristes. És un treball que es presentarà el proper dia 14 de maig a Lisboa. És una antologia del poeta Fernando Pessoa, com no, titulat Os Mensageiros, que és un llibre CD que du 14 temes de poemes cantats o recitats per diferents cantants i actors de Portugal i Brasil. I bueno, és un treball que la veritat és una meravella, i quan tingui més informació, si a qualcú li agrada, li passaré, perquè sé que es pot comprar a través d'internet o a través d'un telèfon de Portugal. Bueno, i abans havíem escoltat un tema d'aquí, de les illes, d'aquestes músiques diferents del grup que es diu Capella, i aquest tema preciós que hem escoltat abans de Dulce Pontes, que es titulava Mar. I continuem escoltant aquestes músiques d'aquí, de les illes. Del no res sorgí Gea, terra mare, origen de tot.
fèrtil i protectora ens oferí una llar, a muntanyes, rius, cel, mar, aire, animals, aigua, foc i vida. Es mostrà la seva bellesa, des dels astres blava i blanca a la nit plena de llumins. I els seus fills amants aprenguérem el seu himne. El cantem a cada estació, a cada àtom, a cada cèl·lula, amb aquest cosmos que som. I dansem per a Gea, en la suavitat del zèfir, en la fúria de l'huracà, en el dia i la nit que som des del principi. Beneïda siguis, Gea, beneïdes les teves criatures i els humans, les races i les llengües que bufa el vent dels segles en una nau de balam blanc.